Estic una mica esglaiada amb les xifres de 3.000 persones moren a Catalunya cada any per la contaminació atmosfèrica, perquè quan algú es mor dius de què s'ha mort i ningú et diu de contaminació. No? Això no existeix, no es diu d'aquesta manera. Llavors és com si estigués amagada aquesta dada, no? I està com disfressada. Com es pot arribar a saber que una persona ha mort a causa de la contaminació? Què fa la contaminació en l'organisme? Bé, la contaminació atmosfèrica fa moltes coses. Si ens centrem en malalties respiratòries, hi ha malalties provocades per la contaminació que abans no coneixíem. La més coneguda és la bronquitis crònica, el que abans dèiem bronquitis crònica, que és la malaltia pulmonar obstructiva crònica, i que segurament tots relacionem amb el tabac, i evidentment el tabac és la causa principal, però també està produïda per la contaminació atmosfèrica, de l'aire lliure i també pels interiors, que cada vegada coneixem més que dins dels espais, de les cases, de les oficines, també hi ha contaminació. Per tant, hem de treballar molt per millorar l'aire. És veritat que l'externa és la més preocupant, l'aire de les nostres ciutats. Per això diríem que de tant en tant ens diu hem arribat a no sé quina xifra i ara ja és perillós, però no ens veiem en cor de dir que no circulin els cotxes, o només els que acabi la matrícula amb imparell, els altres en parell, alguna cosa que limiti el trànsit. Però, en canvi, en els últims anys hem vist com s'ha intentat promoure més el transport públic en detriment dels cotxes i tenim una contaminació bestial. O sigui, jo quan pujo aquí a Catalunya Ràdio, diagonal Beethoven, després et desmaquilles i tens la pell negra. Si la pell està negra quan desmaquilles... Imagina't com estaran els pulmons. Clar, llavors, exactament. Què podem fer per prevenir això? No venir gaire a Barcelona? És a dir, 3 dies a la setmana si un pot que se'n vagi a viure allà dalt a la muntanya? Què es pot fer? Bé, la solució, evidentment, no és individual, sinó que la solució ha de ser global. I són solucions molt difícils, però que hem de pressionar tot el que puguem, tots per la banda que puguem, perquè aquestes solucions s'apliquin. No podem continuar vivint en ciutats supercontaminades.